Jo sempre he cregut amb aquesta altra, si em permeteu l'expressió, amb aquesta altra Catalunya no barcelonina. Sempre he cregut amb el rerepaís, amb l'eix diagonal, amb l'eix transversal, amb tots aquells referents que ha de tenir el territori de Catalunya perquè la Catalunya que no està a l'àrea metropolitana tinguem notorietat, presència i trobem el nostre espai en aquest gran país que és Catalunya. Per què no podem cooperar per competir? Escolteu, nosaltres necessitem que ho coneguem, necessitem vendre el nostre potencial i ho farem al vostre costat i ens tindreu sempre al costat. Aquesta setmana el president Obama ha tornat a guanyar les eleccions i el president Obama té una frase que a mi m'encanta, que és: la política també té a veure amb donar esperances a la gent que el futur pot ser millor. Junts, plegats, el futur serà millor. Moltíssimes gràcies. Que és molt important que aquestes ciutats mitges, aquest rerepaís, aquest poder subsistir sense Barcelona, també hi ha de ser organitzativament i que aquí en aquest eix també hi podem prolongar i arribar a través de l'AP7 i de les connexions que hi ha molt bones amb el Vendrell, que m'agradaria anomenar perquè és una ciutat que també amb la que compartim idiosincràsia i compartim moltes coses i ens agradaria molt que arribés un dia que a nivell organitzatiu de país també aquest rerepaís funcionés i que aquestes comarques nostres poguéssim a través de la vegueria poder-nos dir el nostre futur i poder dir el que som. I per tant allargar encara aquest eix comercial amb tot el Baix Penedès que realment també té molt a aportar i té molt a dir. En moments complicats com el que estem vivint ara mateix, el que no podem fer és deixar-nos passar cap oportunitat. I aquesta és una oportunitat que se'ns va servir. Fa un any, quan inauguràvem aquesta nova via, ho dèiem, crec que per Vilanova és tan important com quan es van obrir els túnels del Garraf. És una oportunitat que no ens podem deixar passar i sols no farem res. Per tant, aquesta cooperació, aquesta oportunitat per les 4 comarques l'hem de fer, l'hem de tirar endavant a la voluntat de tots i aquesta voluntat hi és, per això l'èxit està assegurat.